molt veterano, tot un Banyoles, juga amb jugadores molt veteranes, porta un ritme molt lent, ells juguen el seu bàsquet, van fent, i allà a casa va ser el primer partit que vam guanyar. I vam muntar un ritme, vam intentar posar un ritme molt gran i ens va sortir bé, vam estar molt encertats en triples, en tiros de fora, i en pilotes, perdudes, tot, i aquí doncs, intentarem fer una mica el mateix, a veure si tenim.